Bona nit. Lluís Llach va ser ahir la nit a Cardedeu. El president de la Comissió d'Estudis del Procés Constituent al Parlament va explicar la feina que s'està fent des del mateix Parlament i la gent va poder resoldre dubtes sobre el procés constituent. El centre cultural va quedar ple a vessar. Avui anem a Llinars del Vallès a conèixer el nou obrador de pastisseria sense gluten i lactosa. El jove cardedeuenc Maurici Cot és el responsable d'aquest negoci. Parlarem amb ell sobre aquest nou projecte i també coneixerem de prop una persona celíaca. El camp de futbol va convertir-se el passat divendres en una pista de ball. 1.200 alumnes de les escoles de Cardedeu van celebrar la trobada de danses acompanyats pels seus familiars. D'això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Ahir Cardedeu va rebre Lluís Llach al Centre Cultural, una oportunitat per resoldre dubtes sobre el procés constituent i a la vegada per saber tota la feina que s'està fent des del mateix Parlament. Una xerrada on es va deixar clar que el gran protagonista és la societat. Diu que el Parlament només fa que anar darrere seu i que s'està anant per bon camí. Què està fent el Parlament? Quina solidesa té la majoria independentista? El pla previst per aquesta legislatura està tirant endavant? Lluís Llach torna a trepitjar Cardedeu per donar respostes i posar un mirall davant de la població. Vol que es mirin a ells mateixos i sàpiguen que són el més important. Ha transformat el país, ha transformat els partits s'han de readaptar a aquesta nova realitat i per tant és el patrimoni més meravellós que tenim, és la força de la gent amb el seu vot i amb la seva voluntat de fer un país millor i estem amb això i això és que vinc a explicar una mica, Cardedeu és un bon exemple en quant a mobilització social. Clar va quedar amb el cas del mural independentista o també amb la sentència als trabucaires. Cardedeu té llarga història, també mitjans de comunicació, sigui de passada, etcètera. Sí que vinc a donar les gràcies a la gent d'aquí que ha militat molt i que és gent de l'ANC, d'Òmnium, trobar-los, diríem que abraçar-los, però des de la fraternitat amb un objectiu comú. I era l'any 1985 quan Lluís Llach deia davant les càmeres de Ràdio Televisió Cardedeu que l'autodeterminació era clara, però les itaques molt confuses. Ara, però, ha canviat. Sí, en aquell moment l'alliberament nacional estava molt condicionat, entre altres coses, per la por que tenia la majoria del poble català. Però de cop i volta, a partir del 2006, i també, sobretot, a partir d'aquell referèndum a Arenys de Munt, tot el que va passar després, del 2010, 2012, 2013, etcètera, la por ha desaparegut per convertir-se en ganes de tirar endavant i de fer el país nosaltres. Un missatge d'optimisme. Diu que anem molt bé i estem exactament on hem d'estar. Nou obrador de pastisseria sense gluten i lactosa a Llinars del Vallès. El pastisser Maurici Cot vol cobrir la demanda gastronòmica de les persones amb intoleràncies alimentàries. A la vegada, però, vol demostrar que les característiques dels seus productes fan que no es noti la manca de gluten i lactosa i, per tant, busca satisfer tots els públics. Profiteroles, pastissos de xocolata i fins i tot borregos, aptes per a celíacs. En Maurici Cot es va formar en escoles de cuina i pastisseria i fa un temps li van detectar intolerància al gluten i a la lactosa. Això el va motivar a investigar amb aliments lliures d'aquests al·lèrgens, aplicant tècniques innovadores i cercant nous productes que permetin mantenir el sabor de sempre. Jo he començat a investigar a partir de receptes de l'escola on he estat estudiant, de tots els llocs on he estudiat, i he anat canviant les farines de blat per farines d'arròs o fècules de patata o fècules o altres farines com el blat de moro també o blat de sarraí. El seu obrador, en Maurici, ha aconseguit desenvolupar tot un ventall de productes aptes per a qualsevol intolerància alimentària.
L'augment de la demanda en aquest tipus d'alimentació fa que cada cop més es busquin fórmules que permetin desenvolupar aliments de qualitat, aptes per a celíacs. Cada cop hi ha més demanda i el fet d'haver-hi aquesta demanda doncs et fa repensar una nova manera d'elaborar pastisseria sense gluten. Si bé és cert que l'obrador respon a una demanda específica de persones amb intolerància alimentària, el resultat final és apte per tothom. Una pastisseria de creació pròpia amb els productes habituals, on ningú, celíacs o no, podran resistir-se a tastar unes bones lioneses. Diumenge va ser el Dia Internacional de la Celiaquia i per això hem volgut conèixer un cas de ben a prop. És l'Assumpta Terés, a qui van diagnosticar la malaltia ara fa 2 anys. Des d'aleshores ha hagut de canviar radicalment la seva alimentació i de retruc també la de la seva família. Fa un parell d'anys els metges li van diagnosticar celiaquia a l'Assumpta. Portava temps amb mals de panxa, anèmia i malestar. I després d'intentar fer dietes evitant certs aliments va descobrir que era intolerant al gluten. Al principi se't fa una muntanya, la veritat. Dius, tots els àpats... A casa meva ha canviat la manera de menjar de tota la família. O sigui, tots som una mica... fem dieta una mica celíaca, exceptuant aquells moments de pizza o de macarrons que dius, no, ells mengen i jo em faig una altra cosa. Jo m'he hagut de comprar la meva torradora perquè el pa celíac és un pa que s'ha de coure, és un semicuit. Tenir utensilis de cuina exclusius és bàsic per evitar l'anomenada contaminació creuada, és a dir, que un aliment lliure de gluten entri en contacte amb el gluten de forma indirecta. El que s'hi sembla més fàcil és anar a menjar fora. Cada vegada més locals marquen amb un distintiu els àpats aptes per celíacs. Això sí, les opcions queden molt reduïdes. Per exemple, jo mai puc menjar pasta en un restaurant. És impossible, i n'hi ha de pasta per celíacs. Però jo no puc menjar mai perquè ells no entenen. A més, hi ha restaurants que et diuen no, és que a mi tenir pa del teu no em val la pena. Un dels seus fills ha heretat la malaltia, però de moment encara no s'ha manifestat, així que fins aleshores menjarà de tot. I canviem de tema i passem a parlar de la Roca Village. Com ja sabeu, des de finals de febrer, la Roca del Vallès està considerada com a municipi turístic i, per tant, les botigues outlet del gran complex poden obrir tant els diumenges com els festius. Hem volgut saber què en pensa la gent de Cardedeu, si en són usuaris, si creuen que perjudica o beneficia el poble, i això és el que ens han explicat. No me gusta ir a ese lugar, demasiada gente y todo muy artificial. M'agrada perquè és un centre comercial diferent. No és el típic centre comercial tancat i multitudinari, allà és com un poblet, és més bonic. Però jo crec que Cardedeu aprofita poc això que té aquí al costat. Ells tenen el seu públic, nosaltres tenim el nostre. Ells tenen un públic que és d'una qualitat de personal i nosaltres tenim un públic que és de poble, és diferent. Afectar, tot afecta. Jo tinc un fill que hi treballa els estius i que necessita transport per poder-hi anar. Necessito deixar-li el meu cotxe perquè ell pugui anar a treballar. Quan vivim a 2 minuts a la Roca, trobo que està totalment desconnectat. Hemos ido, tenemos una hija que trabaja en la Roca Village, pero no solemos ir a comprar ropa más de juventud. La gent realment va a la Roca Village. Ja els autocars, tot està enfocat cap a anar a la Roca Village, no venen cap aquí. Inclús el tema hosteleria, tot ja està, ja n'hi ha allà perquè es quedin a dinar, prenguin un cafè, ja és perquè no s'amoguin d'allà. Hi ha molts joves, molts coneguts, almenys que tinc jo, que treballen a la Roca Village, però em sembla que no s'endú, vull dir, la Roca està a la Roca, Cardedeu no se lleva... beneficio aparte de lugares de trabajo. Nosaltres molt poquet, suposo que el tenir-ho aquí tan a la mà puntualment quan alguna botiga o alguna marca que ens agrada sabem que fa promoció, si no habitualment no anem a comprar. Cardedeu hauria d'ofertar més, potser més restaurants, ofertar uns altres serveis perquè la gent és que només que va a la Roca, tu veus la gent que va a la Roca, només va allà a comprar i a marxar. La gent que va, o sigui que ja ve amb la idea d'anar a la Roca Village, vull dir no para la Roca, no para Cardedeu ni enlloc.
Van directes i se'n van directe en bus o amb el que sigui. Del cel cap avall, cadascú ve del seu treball i se'l guanya com pot. Cardedeu és Cardedeu i la Roca és la Roca i Barcelona és Barcelona, Mataró és Mataró. Anar molt sovint no vaig. I si vaig, doncs m'agrada passejar per l'entorn, perquè és maco i trobes molta vida, no sé, està maco. Però no sóc usuària perquè les marques no sóc de marques. Mira, veus, vaig de Mercadillo. Perjudica, dic jo, i tant. La gent va anar comprant allà, llavors no compren aquí. Jo crec que això... Bueno, és igual, però el Cardedeu no treu cap benefici de la Roca Village. Hi ha coses que sí que estan bé de preu. O sigui, estan bé de preu, hi ha moltes rebaixes, però igualment és car. Són marques cares i encara que tinguis descomptes, doncs, bastant car. Llavors, doncs, tampoc tenia el poder adquisitiu que voldríem. La gent jove, sí, perquè la gent jove vol marques i el que pot, clar, no tothom, suposo que econòmicament pot. Poguéssim gaudir d'un mercat potencial, de gent que pot vindre a restauració, a hostaleria, a compres, riquesa pel poble, fàcil. I és una llàstima tindre tota aquesta gent allà i que no puguem gaudir-ne. Al final és crear indústria. ...1.200 alumnes ballen plegats a la 19a trobada de danses de les escoles de Cardedeu. Va ser divendres passat al camp de futbol, una trobada que serveix per sensibilitzar els alumnes a favor del ball com una eina social i, com us podeu imaginar, cap familiar s'ho va voler perdre. 19 anys fa que es reuneixen tots els nens i nenes des de P3 fins a segon amb famílies i professorat. És l'anual trobada de danses de les escoles de Cardedeu. Més de 1.200 alumnes es donen les mans amb el propòsit d'entendre aquesta activitat lúdica com un instrument social. Tinguin, diguéssim, consciència de que la dansa és una eina per relacionar-se amb altres persones i per compartir, i també doncs, l'objectiu és el que hem dit a l'inici, doncs, retrobar-nos totes les escoles i fer una cosa conjuntament. Sol, música i família, què més es pot demanar? Una activitat lúdica i festiva que fa molta il·lusió, especialment als pares. Penso que els pares, en el fons penso que els pares són els que més gaudeixen, perquè ho esperen en candeletes el dia de la trobada i amb temps et van demanant quin dia serà, quin dia la fareu, es demanen festa a la feina per poder assistir, i a veure, i els nens també s'ho passen bé. Quan ha acabat, primer estan potser una mica més nerviosos i així, però quan ha acabat ho valoren molt positivament i que s'ho han passat molt bé, han vist amics i amigues d'altres escoles i ho gaudeixen, bàsicament. I no es pretén que la qualitat de la dansa sigui perfecta. El que prima és gaudir ballant. Dissabte es va fer l'acte de lliurament dels premis de la 28a edició del concurs TACAM de Caldes de Montbui. L'obra Jerusalem va ser una de les grans triomfadores de la nit. Es van endur 3 premis. Millor caracterització per Georgina Belda, millor presentació escènica per Josep Castells i guardó també a la millor direcció per Pep Duran. Pel que fa a les nominacions, Àlex Ferrer va optar el premi al millor actor per la interpretació de Johnny Byron. L'acte va ser presidit per la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, i pel jurat i pel diputat provincial de Cultura de la Diputació de Barcelona, Juanjo Puigcorbé. Fa un any que la companyia cardedeuenca Clacassi Teatre va presentar l'obra Jess Butterway al Centre Cultural de Cardedeu. Aquest dissabte, a més, es van acomiadar fent una última actuació a la Font dels Oms. Direm els nominats, els 5 nominats. D'acord? De grup per teatre. Aprofitant el Dia Internacional dels Museus, Cardedeu també va obrir les portes del seu museu, el Museu Arxiu Tomàs Balvei. El museu va ser gratuït durant tota la nit i a més comptava amb visites guiades i un taller de ratafia. Visites guiades, un taller de ratafia i un tastet de carquinyolis és el que oferia el Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu per la nit dels museus. La nit era totalment gratuïta i es podia gaudir de tots i cadascun dels racons més amagats del museu. A mans de Marta Núñez, els visitants feien un recorregut descobrint totes les parts del centre, com la farmàcia Tomàs Balvei o l'exposició temporal de l'escola Dolors Granés i Ramon Massip, que enguany celebra 80 anys.
Aprofitant la lluna vella de maig, el museu va oferir també el taller de ratafia a mans de Maria Fortuny, més coneguda pels cardedeuencs com a iaia Maria. Per la transmissió de la recepta ajudant a la cultura del poble, aquest any el museu ha decidit atorgar-li un premi. Des de fa 6 anys fem el Premi d'Honor Tomàs Balvei. I ara aquest any li donem a la Maria Fortuny, la iaia Maria, la nostra ratafiera, que una miqueta per aquesta transmissió del coneixement, de la tradició de fer ratafia i com ha encomanat i ha transmès aquesta recepta a molts cardedeuencs. Hi ha molta gent jove que actualment fa la ratafia i pren la ratafia de la iaia Maria. El licor tradicional català va ajudar a endolcir a tots aquells que van voler viure una nit màgica al Museu Arxiu Tomàs Balvei. Anem a conèixer el nou projecte de Ràdio Cardedeu en clau de jazz, un programa que des de fa un mes emetem cada dijous des del Bar Tarambana, una combinació de jam i de ràdio. Cardedeu es mou a ritme de jazz, aquesta expressió musical que tothom diu que sona bé però molt sovint sense saber per què. Doncs bé, per això neix el projecte Sala Jazz, un programa de Ràdio Cardedeu emès des de l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. El que vol és esbrinar en quines coordenades es mou aquest tipus de música. El llenguatge és molt diferent a altres estils musicals i també és un estil doncs, que no estem tan acostumats a sentir constantment, també perquè crec que hi ha molts prejudicis d'aquest estil, ens falta coneixement i crec que a través del programa doncs, això podem aprendre conceptes per entendre com s'estructura, grans referents. A vegades aquestes músiques així més complexes, entre cometes, espanten una mica el públic i és una manera de que la gent es pugui acostar i que una mica se li expliqui com funciona aquesta música, com s'estudia, com es transmet, com es comunica, etc, etc. El que fan és escoltar una selecció dels músics convidats i amb ells descobreixen referents del jazz, la seva història o conceptes que defineixen el llenguatge musical d'aquest estil. I això sempre amb un toc personal, de la mà d'un músic que fa una selecció molt acurada per transmetre la passió que porta dins. I amb aquesta notícia del Sala Jazz arribem al final del Cardedeu Informatiu. No marxeu de Televisió Cardedeu perquè les emissions continuen i ho fan amb un nou Batalletes, un programa del Microtips i el Sala Jazz. Recordeu que nosaltres tornarem a ser en un nou Cardedeu Informatiu en directe dilluns que ve. Bona nit i que acabeu de passar una bona setmana.